el mític sopar popular a les festes patronals de Benaguasil mai pot faltar. Estem fent cola per replegar la beguda que ens dona l'Ajuntament, te donen un poquet de papes i uns poquets cacau i te donen un tiquet. Enguany, amb l'ajuda de les ames de Casa Tírius i dels Lluïssos, van repartir la beguda, les papes i els cacaus que proporciona l'Ajuntament de Benaguasil per a tots els assistents. Els Lluïssos estem col·laborant en repartir totes les coses del sopar popular per a la gent que està sentada a l'avenida i pues res, assistem a la feina. Una avinguda de Montiel que donava gots, plena de veïns i veïnes reunits amb amics i familiars per a celebrar que estem en festes. Ha sigut pensat i fet, pensat i fet. Pensat i fet. Pensat i ala. I avant, ahir pensat i fet. Una festa que és de patronal, està molt bé, la festa aquesta. A mi tot això m'agrada, la marxa, l'ambient, la gent, el dia de la baixa m'encanta. Una passada. Una passada. S'apuntem a tot. Sí. De muntes com a tot ens encanta la marxa. Sí. Demà anem a saber la Roni. No se perga amb res. Res. Les festes de Benaguasil són totes estupendes. Fan ball, fan bous, baixen a la Mare de Déu, fan lo del càncer i és un poble estupendo. Hemos venido con nuestra amiga que vive en Benaguasil y hemos venido a verla porque son las fiestas. Y la verdad que nos lo estamos pasando genial. Nunca había venido a este pueblo y me encanta. Se ha agradado mucho este sopar. Mol. Anem a repetir una otra vegada. Sí. Me parece estupendo que tenía que ser más vegades. Una vegada al año, dos vegades. Con la familia y los amigos como todos los años. Encara que van començar a caure les primeres gotes d'aigua, la gent es va resistir i va menjar-se l'entrepà. Ni en la pluja poden en vosaltres. Un poquito pasado por agua la presentación y esto. El sopar popular me parece una animalada de bé, a part de l'àudio tot. Una nit on no van faltar els paraigües, les bolses al cap per refugiar-se de la pluja i les ganes de passar-ho bé.